M'agradaria conèixer l'opinió dels partits de Sant Cugat sobre aquesta qüestió. En tot cas, que comenci primer la CUP i després seguirem l'ordre de més a menys representació en el ple de Sant Cugat. Núria Givert, quan vulgui, bon dia. Sí, eh, és un tema, diguéssim, a veure si sóc capaç de sintetitzar. Jo penso que ve a cristal·litzar, com fa molts anys que ve a cristal·litzar el conflicte amb la monarquia espanyola, que és el conflicte dels anells del poble català amb, amb les institucions de l'estat espanyol, que com sabem, com hem reiterat, en diverses ocasions doncs, tenen demofòbia, no tenen ganes d'escoltar doncs, els anells que des d'aquí es plantegen i per tant tot allò que surti del raïl del pacte del 78 eh, queda completament exclòs al marge. Una de les institucions intocables històricament ha sigut la monarquia. Llavors, dins d'aquest marc eh, polític, la crítica de la monarquia sempre ha estat eh, envoltada de molta persecució, molta repressió, molts focs d'artifici i, diguéssim, molta, molta excepcionalitat eh, pel que fa a acció-reacció, no? Dit, dit això, nosaltres entenem que estem en un moment d'excepcionalitat política i, per tant, el que, el que, és, el que diguéssim que enteníem que d'alguna manera sí que esperàvem que actués els responsables polítics de tots els, de tots els departaments és amb alçada de mires d'aquesta excepcionalitat política. És evident que els funcionaris compleixen ordres, però en el cas de la detenció d'aquests cinc independentistes, els Mossos van actuar d'ofici. Actuar d'ofici vol dir anar a la manifestació, buscar les persones, identificar-les, entre 300 o 400 persones que hi havia allà fent la protesta simbòlica de crema de la foto del rei, i per tant, doncs, eh, diguéssim que hi ha una certa canalització i una certa arbitrarietat arbitrarietat en la, en la búsqueda i al final l'atenció d'aquestes persones i feta, diguéssim, pels Mossos. Els Mossos van expedient, com el vam publicar ahir, i l'envien a l'Audiència Nacional. Per tant, nosaltres el que demanem és els que siguin responsables polítics d'aquestes actuacions, que sàpiguen que no només són responsables polítics d'una acció normal, sinó són responsables polítics en un moment d'excepcionalitat política. I tenen un mandat polític molt clar. I si, i si tenen uns cossos, diguéssim, o tenen uns car, un càrrecs intermitjos que no estan a l'alçada d'aquest moment, el que el problema el té el govern. I el govern doncs, ha de prendre accions en, en aquest sentit. Uh, intento contestar coses perquè, perquè bueno, s'han dit, dit de grosses. A veure, és noticiable, és important que hi hagi una tocar. un autocar, de, un autocar Movistar, de persones solidàries, que es van, a, es van a, a, solidaritzar amb el fet que hi hagi gent encausada per cremar un paper, la representació d'una institució, no d'una persona, d'una institució, i se'ls se, i se ls, se, ls, se ls pari al mig de l'autopista, se'ls faci baixar com criminals, eh, se'ls detingui... No és noticiable, això? Això no, això no és important? És més important una pintada no sé on? O sigui, perdona, eh? Que s'estigui detenint gent per les seves idees i per una acció simbòlica no violenta no és noticiable. Hòstia, Pere, mm, em sap greu, però jo penso que... Doncs és... Jo no, és... no, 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 no. Sí, amb la importància que s'està tractant. la importància que s'està tractant el tema, efectivament. Després, la CUP ha trobat un filant? No. Això la CUP fa 20 anys que ho fa, Pere. O sigui, uh, la, la... I perquè no era notícia abans. I no només nosaltres. Home, doncs perquè no teníem clau de govern, per exemple, o perquè no estava en la situació d'excepcionalitat política que estan... Bueno, sí, les dues coses, però segurament abans molestaven menys i ara doncs, hi ha molta gent que li molestem molt més. I això de, la de la denúncia de monarquia reiterada no hem estat sols, eh? no vull capitalitzar això, en absolut, però això fa molts anys que es fa, el que passa que hi ha partits d'esquerra, o que deien que eren d'esquerra, que van abandonar la lluita per la república, i que la van deixar d'anunciar quan el rei no només s'enriquia personalment, sinó que tenia, i jo discrepo, no són xafarderies, que aquest senyor hagi fet tots els entrebancs que ha posat els mitjans perquè no es publiquessin els seus fa... les seves, els seus escàndols sexuals i els diners que ha pagat per tapar boques i el tabú informatiu superlatiu que ha significat la monarquia al nostre país, la censura activa que s'ha fet al jueves a les xarxes socials, la repressió política de totes aquelles persones que han gosat criticar la monarquia. És a dir, perdoneu, estem parlant d'una de les institucions més opaques, menys conegudes i, si em permeteu, més fosques de, de, de la, de la cultura espanyola. Ara, eh, la, la la monarquia espanyola té una funció molt clara, i, i la té, sí que la té, que és la d'anar fent transicions cada no sé quants anys. La primera transició en fals com a garant pacificador del que havia passat eh, amb la por com a moneda de canvi va fer que la gent que es plantejava tenir una monarquia no pogués ni obrir la boca i després quan es tornava a haver-hi un anel que es tornava a qüestionar que fins i tot els partits que l'havíeu espiciat i l'havíeu protegit a la monarquia la començava a qüestionar obertament el 2014 fan un joc de mànigues absolutament magistral, el senyor Juan Carlos II, que ja no podia eh, ni parlar i no deia ni una cosa coherent, abdica... Bueno, primero, perdó... El primero... No parlo és, ja, no? Sí, sí, és com que veig tan gastat, el veig segundo abdica i li deixa pas al Felipe VI, baixa el perfil, diu, escolta, ens hem passat, la majoria, hi ha una sensació transversal de que la monarquia no és només una cosa anacrònica, és que és una institució medieval, en un moment de misèria completament generalitzada, aquesta gent tenia uns gastos absolutament... O sigui, no, em compro, no, no em compareu amb Suècia, és que no som Suècia aquí, o sigui, no som ni Dinamarca i tampoc no. Les monarquies allà són molt més discretes. El que hem tingut aquí ha sigut una falta de respecte als ciutadans i una falta de la intel·ligència des de fa no sé quant Anys. llavors, perdoneu, i, i ja està jo el que dic és, si tot això serveix per posar el debat sobre la taula perquè el tenim o com ha abandonat, mira, benvingut sigui sí. cremem fotos, cremem llots i cremem tot el que representi aquesta aquesta casta xupòptera que és, que és la monarquia. Hi una reflexió, sí. que jo penso que la monarquia és una cosa que és un estament que està transversalment posat en qüestió, però posat en qüestió d'una manera soft, no?, com si diguéssim és a dir, eh, hi ha partits que la qüestionen, etcètera, etcètera però no surt a, diguéssim a la palestra Sovint, o no tan sovint com hauria de sortir per l'escandalós eh, que és la seva figura i, el, i, i les, seves, les seves conseqüències doncs, en la resta de súbdits, no? perquè al cap de vall som, el, vall, el vall som súbdits. I per tant, eh, jo crec que en les reformes de la Constitució, que sí que es poden fer, perquè s'han fet, el PSOE amb el, Partit Popular mm. en va fer una a l'estiu per flexibilitzar el mercat laboral de i demés, més, amb la qual les reformes de la Constitució sí que són possibles sempre i quan el tema interessi, perquè el tema interessi s'ha de posar a la palestra i tenint en compte el tabú informatiu que ha ja generat, era la monarquia, si no li posem nosaltres, ells no li posaran. Ells no tornaran a, diguéssim, a, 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 a amb, amb, aquesta pedra de posar-se a la palestra pública i de donar la nota com l'abandonar. Per altra banda, eh, jo, amb el que deia de la crítica, diguéssim, suau, entenc Ciutadans, a dir, bueno, és una institució que no tal, però tampoc, si la poguessin reformar, no? una cosa o una altra, i a més vostès, que són tan liberals, que tot ho traurien de, de lo públic, no? precisament, que volien conservar la monarquia, o sigui que que és, una, és, una, és el departament que menys funcions, que menys feina té, pues doncs a mi em sembla, una, em sembla paradoxal, sincerament. Eh, bueno, només això, aquesta reflexió de posem-la més sovint sobre la taula i les coses que, per molt que siguin eternes i són injustes, s'han de seguir defensant.